El grau de Geografia i Medi Ambient capacita l'alumnat titulat per a l'acompliment de múltiples llocs de treball en un mercat laboral cada vegada més canviant i global. Aquesta formació els permet resoldre problemes territorials de manera innovadora, holística i multidisciplinària. Així, ho demostra la taxa d'activitat i d'ús de les persones titulades. Les persones que es dediquen a la geografia són professionals versàtils que assumeixen línies de treball que van des de l'àmbit més tradicional, com la docència en educació secundària, batxiller i la universitària, fins a la investigació més avançada. Això sense oblidar l'àmbit tecnològic, on destaquen els sistemes d'informació geogràfica, SIG, la teledetecció o la mateixa intel·ligència de dades fonamentals per a la presa de decisions al territori. Així mateix, es treballa en l'anàlisi integrada del medi ambient i la seva avaluació i qualitat, en assistències tècniques externes en administracions públiques, consultoria en l'àmbit privat, el geomàrqueting, l'ordenació del territori, l'urbanisme, la dinamització d'activitats turístiques més sostenibles, la planificació de recursos naturals i de les infraestructures públiques, la gestió dels riscos naturals i la prevenció i gestió dels efectes del canvi climàtic al territori, entre altres. Yo trabajo en la Agencia Estatal de Meteorología, soy climatólogo. Mi trabajo principal es el análisis de datos en tiempo pasado y también de evolución del clima y proyecciones a largo plazo. Pero en la Agencia Estatal de Meteorología también realizamos tareas de observación meteorológica y de todo tipo de predicciones, tanto predicciones de tiempo previsto como aeronáuticas, marítimas, etc. Soy Sabina Sins, científica titular del Consejo Superior de Investigaciones Científicas y trabajo en el Centro de Investigaciones sobre Desertificación, CIDE, especialmente en la evaluación de los servicios ecosistémicos que presta el servicio agrario, sobre todo en paisajes aterrazados tan característicos de la cuenca mediterrània. A banda de la dedicació docent, també és molt important treballar en l'administració pública. I treballar en l'administració pública com jo he tingut oportunitat. Primer com a secretari autonòmic de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori. I des de l'any 2018 com a coordinador del Corredor Mediterrani del Govern d'Espanya per a desenvolupar este projecte tan important. Me dedico a dar clase de Geografía e Historia a niños entre 12 y 18 años. Todo lo que aprendí en el grado lo aplico en mi aula tanto a nivel práctico como a nivel teórico.